Hola, som l'Ariana Mosquera i jo, Marco Piso, i avui us explicarem els guanyadors del certamen literari de segon cicle de l'ESO. Els guanyadors són l'Albert Martínez, de quart d'ESO i la Janat Gentov, de tercer d'ESO. El conte de l'Albert és fet i amagat, va d'un nen que torna de l'escola i li explica, i la mare li diu de jugar a fet i amagar, però que per a ell aquesta vegada és diferent. Escolta cops i crits cada cop més vegades i que li van avisar que no podia sortir per cap raó. I ara us presentarem la seva entrevista amb l'Albert Martínez. Som amb l'Albert Martínez, el guanyador del certamen literari de quart d'ESO. Hola a tots. Una pregunta. Com et vas inspirar per fer un conte tan trist d'una situació familiar com la que es viu en el conte teu? La veritat, no tinc una situació difícil familiar en el meu cas, però el que sí que em vaig inspirar en una pel·li que vaig veure fa molt de temps, que no me'n recordava ben bé com era la pel·lícula, però també vaig tenir com una espècie de flashback i d'allà vaig treure aquells últims 15 minuts que tenia, vaig treure la història. Se va fer la història o et va costar molt pensar-la i vas fer-ho a l'últim moment? La veritat és que al principi em va costar molt perquè teníem una hora per fer-la i els primers 45 minuts vaig estar pensant la història i fins al punt en què em va venir el flashback aquest de la pel·lícula, llavors em vaig recordar i vaig començar els últims 15 minuts a escriure i al final vaig aconseguir treure la història. Si haguessis de ficar un final al teu conte, com seria el final? Possiblement seria que el nen s'escapi, perquè és una mica tràgic que mori, que és el que segurament tots us haguéssiu pensat quan us esteu llegint el llibre, però segurament hagués fet que el nen escapés i si fos una novel·la que tingués com una espècie de vida, que seguís la seva vida i que tingués els seus problemes i tal, però això ja és una altra cosa que hauria de dedicar-hi molt més temps a pensar-ho. L'intrus que es fica a casa és el seu pare o qui és? El nen i la mare? El nen i la mare s'amaguen del pare, que arriba una mica borratxo i que és una cosa que passa normalment en aquella família, que el pare arriba borratxo i llavors pega a la mare i la mare, per protegir el fill, li diu que se'n vagi a l'armari, que s'amagui i que no es juguin, que anem a jugar al fet i amagar i que no surti. Tu creus que aquest conte pot servir per conscienciar a la gent sobre la situació familiar que pot viure alguns a casa? Podria conscienciar-ho, sí, perquè sí que és una cosa que no està tan normalitzada, però passa i també va haver-hi la seva època que passava molt sovint. De fet, per alguna cosa es va fer la llei seca als Estats Units, on per alguna cosa es va fer la llei seca als Estats Units on els pares, la gent no podia comerciar ni beure alcohol. I per últim, tu, si fossis un protagonista, quin series? La veritat, no m'agradaria ser cap perquè el pare, perquè és una persona dolenta, la mare perquè al final acaba morint, es veu allà amb el floc de cabell carmesí, i el fill tampoc perquè, depèn de com li vulguis donar al final a la història. Si li vols donar al final que ja us he dit, que s'escapa i segueix la seva vida normal, doncs potser sí que m'agradaria ser el fill. Però si acaba morint, òbviament, doncs no és plan. Fins aquí l'entrevista. Moltes gràcies, Albert, i fins la pròxima. A vosaltres. Per altra banda, presentarem també el conte del guanyador de tercer d'ESO, la Janat. El seu conte explica la vida de la Maria Isabel, l'encarregada de controlar un vell edifici de la justícia a Madrid. Diu que no és un treball molt emocionant, però que el cuida com el seu tresor. Ella sempre està de bon humor i tracta a tothom amb alegria. Un dia algú li va preguntar que per què era tan feliç, fent alguna tan avorrit, i ella va respondre: no és què fas, sinó com ho fas, i que la felicitat no depèn de com ho vols viure. I ara us deixarem l'entrevista amb la Janat.
Per què la protagonista es diu Maria Isabel? Perquè em vaig basar en una amiga de ma mare que també es deia Maria Isabel. Vale. I per què va decidir que la Maria treballés a Madrid i fent-se càrrec d'un edifici de jutjats? Perquè aquella mateixa, o sigui, de qui em vaig inspirar amb el nom, també es diu Maria Isabel i treballa a Madrid en un centre de jutjats, també. Com creus que la gent va reaccionar al teu conte al llegir-lo? Doncs jo penso que els va agradar perquè és una història bonica de que sempre has d'estar feliç fent el que facis. I tu creus que la gent es pot... que és algú amb qui pots confiar? Pots confiar i demanar-li sempre ajuda quan necessitis? Sí. En un futur et veus en la Maria Isabel i si és així, ho series? Doncs jo sí, perquè a mi també m'agradaria ser una persona que, depèn del que faci, doncs sempre vagi somrient per la vida. Pues moltes gràcies per el teu temps i fins aquí l'entrevista. A vosaltres. El locutat Marco Piso i Adrià Mosquera. Maristas Bademia, Certamen Literari 2025. Molt bé.